Mira, vermell. El vermell és el color de quan estem enfadats. Això que et passava quan eres petit és el més normal. Quan som petits volem ser grans i volem manar i que tothom ens faci cas i fer-ho tot de seguida. I quan veiem que no pot ser, ens enfadem. Oi que sí? Sí! Però de mica en mica aprenem a tenir paciència, a escoltar els altres, a fer pactes, a treure'ns la ràbia picant coixins i sense fer mal a ningú. Ja tens raó, Jean. I saps què? També em costava molt deixar les meves joguines als altres nens i nenes. És que era com si m'arrenquessin un braç,